Isabel, tu li estaves preguntant al Joan si tenia algun record d'haver entrat de nen a un refugi dels que hi ha al barri de la Torrassa. Bueno, un record va ser, jo era petit i vaig entrar una mica al refugi que n'hi havia aquí al Camp de la Llum. I llavors jo era petit i jugàvem per allà i vam passar i vam sortir i ja està. Però després de més gran nosaltres li vaig dir al meu pare si me feia un talleret a dalt del terrat, m'ho va fer i llavors jo allà ja feia treballs. Treballs per un taller o per un altre, perquè també anava a un altre lloc a fer hores i llavors allà soldaven i em anava malament i vaig dir que ho deixaria i em van donar la feina perquè la fes a casa. I llavors així vam començar, després vam fer amb un altre company de feina moble metàl·lic i ens vam anar a casa de la senyora Rufina, que era al costat del bar Rogelio. Ah, sí. El que avui en dia és el que queda a vegades, el que està davant del magatzem teu. Sí, davant del magatzem meu, venim cap aquí, cap a... Exacte. I bueno, allà a casa de la senyora Rufina, allà n'hi havia la boca d'un refugi. I llavors me va fer passar al pati, perquè bueno, tenia molta confiança i me'l va mostrar. Clar, no vam passar, perquè clar, la dona estava amoïnada i tot això, no? Però allà era un pati d'un refugi. I llavors també he escoltat dir, jo no ho he vist, però que havia, a la plaça Espanyola també n'hi havia bucanes de refugi. I que amb el carrer Santiago Apòstol també n'hi havia una altra entrada. I llavors, clar, jo penso que aquí a la Torrassa, en Torrassa, Hospitalet i tot això, tenien que haver molts refugis perquè va ser un desastre. Però tu ja, com a mínim, estàs compartint el record de 3 refugis, com a mínim. I d'haver entrat, tu personalment, al del Camp de la Llum. El del Camp de la Llum, sí, no sé ara... Però vaig entrar allà i ja està, i vaig sortir fora. Són records difosos, no? Sí, i llavors era molt petit. Clar, són records de quan éreu nens i nenes i el que us han parlat a casa. Sí. Clar. I a més no em deixava sortir de casa i tot això tenia que anar molt de pressa. Escapar-te, fer-ho el més ràpid abans que te retornessin, no? Clar. D'aquest refugi del Camp de la Llum, una antiga treballadora de la farmàcia Vilarroya, que ara està feliçment jubilada, que te la trobes pel barri i està a la mar de bé, recordava que una vegada ens va explicar que hi havia davant de la farmàcia un refugi al Camp de la Llum i se'n recordava d'una figuera, que hi havia una figuera molt gran i molt bonica, ens va dir, i que el seu pare, una vegada, quan van començar bombardejos i van sonar alarmes, es van oblidar, tenien molts fills i filles, es van deixar un nen a fora. I el disgust tan gran, no va passar res, però que tenia aquest record aquesta senyora. Deia, el meu pare, d'ençà va passar això, que es van deixar un germà meu, no vam tornar a entrar mai més al refugi, per por. Que se'n deixés algun pel camí, no? Jo també recordo que explicaven a casa, no? Que quan tocaven les sirenes anaven al refugi. Però n'hi havia un germà de la meva mare que es quedava a casa. Aquest no marxava, saps? O sigui que cadascú té el seu pensament i... Encara. Sí. Sí. O sigui que la por, n'hi havia la por, però també aquest coratge de dir, escolta, és que em mataran i que em matin on vulguin. Seran més desgraciats que jo. Bueno, si tenien de morir, doncs escolta, m'escollien. Tothom tenim aquesta opció, no? Sí. Molt bé.